els protagonistes del príncep d'Egipte, la núvia cadàver o Hotel Transilvània. Són alguns dels personatges, entre molts altres, que han nascut en aquest estudi barceloní, que fa 25 anys que es dedica a l'animació. Fem la creació visual que els espectadors veuran en una pel·lícula, que va des d'uns personatges, uns fons, les cases, els utensilis, també donem inspiració de tot allò, pòsters, el logo... És un procés 100% creatiu, no existeix res abans. Has fet tota aquesta feina d'expressions, de moviment dels personatges, eh, l'acabat final pels models... Durant la seva trajectòria han participat en més de 20 films i en 4 curtmetratges. A més, han treballat amb directors com Steven Spielberg o Tim Burton, amb qui van crear els personatges de la núvia cadàver. Anem a anar a parlar amb en Tim Burton. Es va deixar treballar d'una manera bastant lliure. Vol dir que l'estil que anem posant en aquesta pel·lícula és el que més s'apropa, el que d'una manera natural desenvolupem. No? no et planteges si els teus personatges arribaran a 30, 40 50 persones o 30 milions. L'estudi segueix a ple rendiment i ja prepara nous projectes. Un d'ells és un curtmetratge per a una associació americana que treballa amb casos d'epilèpsia, en què aquesta nena, la Nina, en serà la protagonista. Uns esbossos que després formaran part de l'arxiu de l'estudi, en el qual s'hi conserven els personatges creats durant aquests 25 anys.